La primera campanya Un mes, un llibre, organitzada pel Centre d'Estudis Locals, arribà a la seva fi la setmana passada amb la presentació d'un llibre de temàtica futbolística. El Centre d'Estudis Locals presentava en la Casa Gran el llibre Sobretot que perda el Madrid, dels autors Toni Moyà i Joan Carles Martí. Este llibre fa una reflexió sobre temes molt diversos amb el fil conductor del futbol. L'editorial Vincle ha sigut l'encarregada de materialitzar la publicació. El llibre, sobretot, és un cant a l'amistat i un cant a la discrepància basat en el futbol, perquè què seria la vida sense la dialèctica? I això és el valor principal que fa el llibre. I, sobretot, parlar de lo que és la cultura popular, no? El llibre com el futbol, com el gran paradigma de la cultura popular, no? I parlar de futbol, d'economia, d'arquitectura, de literatura, de tot. Tot està ahí. Els autors del llibre són el sociòleg, lingüista i periodista Toni Moyà i del periodista de Levante i exdirector de Superdeporte Joan Carles Martí. Els dos autors, tot i no tindre la mateixa filiació futbolística, reflexionen en el llibre sobre el futbol, les identitats col·lectives, l'economia, els mitjans de comunicació i els models de ciutat. En els últims mesos, per exemple, hem vist com ha mobilitzat moltíssima gent, per exemple, a l'Atlètic en la Copa, o al Castelló en l'ascens, o a l'Hèrcules també en l'ascens, o al Deportivo, no? N'hi ha vida fora del Madrid, n'hi ha molta vida. Jo sempre dic que en Espanya n'hi ha un bipartidisme, gent que vol que guanyi el Madrid i gent que perda el Madrid. I jo crec que afortunadament som més els que volen que sempre perda el Madrid. El futbol no és només un esport. El futbol és una àrea, diríem, cultural, en el sentit més ampli, en el que coincideixen factors de tipus econòmic, de tipus d'ordenació de la ciutat, de tipus polític, de tipus simbòlics, identitaris, etc. En aquest sentit, l'eslògan i el títol del llibre, sobretot que perda el Madrid, va més enllà de que volem que al Madrid li foten mitja dotzena de gols cada partit. Esta presentació del llibre, sobretot que perda el Madrid, ha sigut l'últim acte del Centre d'Estudis Locals de la campanya Un mes, un llibre, i ha tingut molt bona acollida. Des de l'entitat cultural ja està preparant-se una nova edició, vist la bona recepció que ha tingut esta primera iniciativa. El públic ha complit, evidentment, i jo crec que hem d'estar contents des del Centre d'Estudis Locals de totes les activitats que hem fet. Esta és una de les que la gent més ha participat. Hem fet al voltant de 7 presentacions de llibres i ara estem preparant ja el pròxim curs, 24 i 25. Ja tenim mitja programació feta de presentacions de llibres i puc avançar que hi haurà temàtica variada, poesia, filosofia, història, bandolerisme, de tot un poc. L'acte va tindre, a més de la participació dels escriptors i del director de l'editorial, la presència de l'escriptor Alfons Cervera i l'exjugador del València Club de Futbol i veí de la Pobla, Pep Balaguer.